Què és el Cercle? Doncs una entitat centenària, una de les entitats centenàries del barri de Gràcia. Concretament, tenim 121 anys. I el que fem, en alguns aspectes, s'assembla al que s'ha fet sempre des de fa 121 anys, que és trobar-se, passar-s'ho bé, ser creatius, fer activitats que ens agraden, ajudar-nos els uns als altres i ser com una mena de segona família. I això ha estat igual ara que fa 121 anys, curiosament. Clar, les activitats, els gustos, la sensibilitat varien, evidentment, amb les èpoques, però l'essència segueix sent la mateixa. Passar-s'ho bé, fer coses agradables i fer-les sobretot en grup. Bàsicament, activitats que fan referència al teatre, a la música, a l'esport, a l'excursionisme, la muntanya, el jovent, i que d'alguna manera pretenen estar arrelades al barri i amb la nostra cultura i amb la nostra llengua. Doncs mira, vam voler participar del Vila Màgica en primer lloc perquè ens hi van convidar i com a entitat sempre ens agrada participar en activitats que puguin ser obertes al barri, que puguin aportar coses noves també en els socis d'aquesta casa, que al final el fet de portar diferents espectacles de màgia ens agrada i aquí sí que és veritat que n'hem portat i sempre han tingut molt d'èxit i així el soci també té una activitat més i també de cara a obrir-se activitats que siguin properes per al barri i que puguem fer diversitat, sobretot cultura i cultura diversa, que aquí estem més centrats en fer teatre o tallers de teatre, mira, així tenim una opció més de cara al soci. Bé, aquí fem diverses activitats, algunes d'elles comporten molta gent, altres no tanta gent, però com dèiem al principi, el que es tracta és de trobar-s'hi a gust. Una activitat en la qual hi participa molta gent és el teatre, i la fem aquí, en aquest espai, lògicament. Després, lligant amb el teatre, hi ha els tallers de formació teatral per nens i joves. Després, una altra activitat que comporta molta gent són les corals, tenim 3 corals, i també actuen en aquest escenari. Tenim un grup d'esbar, que també actua, lògicament, en aquest escenari, tenim un agrupament escolta, tenim la secció d'esports, amb uns equips de tenis taula federats i amb molt nivell, i que participen en campionats d'Espanya i d'Europa en diferents categories. Després també tenim una secció de billar dintre de la gran secció d'esports, tenim un grup de senyores que fa puntes i ara, concretament, per aquestes dates, estem preparant una gran festa al mes d'estiu, que és l'Espai de la Calma, que evidentment va d'acord amb la Festa Major de Gràcia. I per tant, entre els dies 15 i 21 d'agost, esteu convidats a venir a baix al carrer nostre de Santa Magdalena, on se celebraran una sèrie d'espectacles agrupats en aquest nom comú que en diem l'Espai de la Calma. Doncs dues activitats també que volem ressaltar són, la primera seria una de molt centenària, que és l'Estel de Natzaret, que nosaltres al final són uns pastorets amb una versió del Ramon Pàmies que fa molts anys que la fem aquí i que en aquelles dates tan assenyalades com són els Nadals, reunim més d'aproximadament entre 80 i 90 persones que pugen aquí a l'escenari, que fan un espectacle molt digne i que fa molts anys que el fem en català i que l'únic any que no ho vam poder fer des del nostre naixement va ser perquè no ens van deixar fer-lo, no? Vull dir que en aquest cas portem molts anys fent l'Estel, que agrupa tant petits com joves com grans, vull dir que al final és dintre de la secció de teatre, però també agrupem gent de corals, gent de tot arreu que ens volen ajudar per fer com una activitat molt de la casa, i això ho fem per les dates de Nadal, vull dir que també convidem i que segurament molta gent que potser ve al Vila Màgica també ha vingut alguna vegada a veure l'Estel. I una altra activitat que també fem, que el fem el 31 d'octubre, que és la nit de Castanyada, però ara també, com que s'ha posat més de moda, tot el tema del Halloween i tot això, aquí, des de fa molts anys, i que realment també ha portat molt èxit també, i una activitat també oberta al barri, és el túnel del terror, que el fan també tota la gent jove, que és jove d'aquella època, perquè alguns n'hem fet però ja no som tan joves, llavors hem deixat a noves generacions, i la realitat és que posem tota la casa potes avall perquè passen fan un circuit molt xulo per tota l'entitat, des dels vestuaris, aquí baix, al primer pis, a les golfes que tenim a dalt, i realment fa bastanta coseta perquè realment ho fan molt bé.
I després també convidem a tota aquella gent que vingui al Vila Màgica i que vegi aquesta entitat i vegi aquest teatre i tot això, que si es vol interessar per les activitats que fem, com hem dit, esports, teatre, agrupament, corals, també tenim un taller de tertúlia literària on també comenten diferents llibres que s'han llegit, com hem dit també fan puntes de coixí, vull dir que aquí fem moltes activitats i també estem oberts a que pugui venir gent a proposar coses noves i que podríem fer aquí dintre les nostres possibilitats, dintre d'aquestes 4 parets, doncs a fer les activitats que siguin benvingudes. Així que també convidem a tothom a que s'interessi per l'entitat, pel nostre cercle, que estem aquí al carrer Santa Magdalena i benvinguts seran.